que tocava era que l'equip de govern havia presentat les ordenances, ens havia dit quina és la puja en cada un dels temes i que havia justificat els motius que donen lloc a la puja. Ja que no fan ells, no fan vostès, ens toca fer-ho als grups de l'oposició. I el primer que he de dir és que la justificació bàsica de l'equip de govern per a pujar les ordenances fiscals per a l'any 2013 és que hi ha una sèrie de plans del 2010, del 2011 i del 2012, que són el Pla de Sanejament, el Pla Econòmic i Financer i el Pla d'Ajust, que diuen que hem de fer una sèrie d'esforços i a missa coartada automàticament s'intenta aconseguir l'únic objectiu, que és incrementar els ingressos de l'Ajuntament. Per això, de cara a l'any que ve, la majoria de les ordenances que avui passen a debat van a pujar com a mínim un 5%, que és un percentatge superior a la variació de l'índex de preu al consum. Però el que està clar és que vostès tiren per la via fàcil. Tenim un problema de falta d'ingressos, tenim un problema de pressupost i intenten resoldre per la via de la fiscalitat, bàsicament per la pujada d'impostos. I n'hi ha alternatives. I entenem que l'Ajuntament té necessitats, especialment entenem el seu interventor quan ha de quadrar els comptes, quan té que fer els pagos del tesorer i no hi ha diners, això ho entenem. Però el que també tenen que entendre vostès és que aquests plans políticament a nosaltres no ens representen. Votarem en contra en el seu moment i argumentarem el perquè. Com que no estem a favor de que siguin els ciutadans els que tinguin que pagar bàsicament, únicament i exclusivament, els problemes d'aquest Ajuntament a través de pujades d'impostos, doncs anem a votar en contra de pràcticament totes les ordenances que avui es presenten. Dic pràcticament en contra de totes perquè anem a votar a favor de la nova ordenança que regularà les llicències de taxi, votarem a favor també de l'ordenança que regula els guals de la reserva d'espai per als accessos a les cases i ens abstenim en l'ordenança que regula els preus de la piscina coberta i l'ordenança general de recaptació.